gràcies per estar aquí de nou. Veig que us he apuntat abans i crec que no hi ha hagut fugues, llavors això m'anima. Penso, bueno, anem bé. Us vull dir abans de començar que estic contenta d'estar aquí i també em sento agraïda de que hagin confiat en mi en fer avui aquesta exposició. Agraïda perquè és una oportunitat de compartir amb vosaltres els meus coneixements i això al final és el que dona sentit a la feina de les persones, que cadascú de nosaltres pugui posar en joc allò que sap, no? I també us he de confessar que és un repte, estic una mica espantada, perquè tots vosaltres sou professionals, sabeu molt de comunicació, ho sé, i a més, bueno, ja ho sabia, però a més al mirar les observacions que heu fet, doncs molts de vosaltres ja heu fet doncs, uns nivells de detalls que en denoten que en sabeu. En tot cas, el meu repte avui és ser útil, que quan sortiu d'aquí us n'aneu amb alguna idea, amb alguna eina, amb algun concepte, potser fins i tot en alguna potser alguna idea no us acaba d'encaixar, això també estarà bé, perquè moltes vegades és a través del contrast d'idees i de pensaments doncs, que apareixen nous escenaris. Bueno, ai, quina por. Anem abans de passar a analitzar els roleplays, m'agradaria convidar-vos a compartir amb vosaltres una visió, una mirada del que seria la sessió informativa, que és el resultat d'una mica de la reflexió que jo he fet en base a tota la informació que m'han donat els vostres companys i amb tota la feina de preparació. És el que jo he anomenat, segons el meu punt de vista, 5 moments de la sessió informativa. D'acord? No em puc acostar. Els he anomenat comprendre, empatitzar, influir, informar i empoderar. Ja us he dit la Pilar que tindreu penjada la presentació, o sigui que preneu les notes que vulgueu, però en tot cas això ho tindreu. Molt bé, comencem per el primer. La idea és la següent. Quan nosaltres estem en una sessió informativa, el que volem és transmetre una informació. Quan nosaltres volem transmetre una informació, necessitem que la persona que tenim al davant o persones ens escoltin. Tots sabem que sense escolta no hi ha comunicació. La comunicació està fracassada. Però més enllà de l'escolta, diríem que, com en realitat el nostre objectiu no és només donar unes dades i que se les enduguin, sinó que nosaltres els hi farem una proposta i volem que acceptin aquesta proposta, necessitem que estiguin receptius. Receptius a allò que nosaltres els hi direm. Quan no hi ha receptivitat, el que passa és que les persones reben la informació de manera parcial o errònia. I les dues conseqüències són que hi ha confusions i després malentesos, per una banda, i per una altra banda, també hi ha l'altra conseqüència, és que la retentiva baixa. La capacitat de retenció de les persones queda disminuïda, amb la qual cosa és quan arribaran a la sessió de mediació i diran, a mi això no m'ho van dir, a mi no m'han donat cap paper, i sí que hem donat paper, sí que hem dit, el que passa que les persones no han retingut, d'acord? Per què les persones no retenen? O per què no estan receptives? Les persones no retenen, no estan receptives perquè estan capficades amb els seus problemes. Quan una persona arriba a una sessió informativa és perquè està vivint una situació que d'alguna manera la supera. Hi ha molts estudis que demostren que quan una persona percep que qui té al davant entén i comprèn la importància de la situació que està vivint, aquesta persona es relaxa, sent que està en un entorn segur, intueix d'alguna manera que aquella persona la pot ajudar i nosaltres assumim com un principi, com una veritat, que una persona, a no ser que estigui trastornada, que tingui un trastorn, les persones normalment el que volen és tenir una vida normal i resoldre els seus problemes. Per tant, com partim d'aquest principi, la persona que tenim al davant, si intueix que nosaltres podem ser un ajut, llavors la seva receptivitat augmentarà. Per tant, diem que per augmentar la receptivitat jo haig de fer l'esforç de comprendre aquella persona i a més li haig de saber comunicar.
arribat a aquest punt, es fa necessari introduir un concepte en psicologia que s'anomena reactivitat. Els estats reactius, que potser ja els és un concepte que coneixeu, si més no, doncs sempre val la pena actualitzar-ho i refrescar-ho. Un estat reactiu és un estat emocional alterat. És a dir, quan una persona està reactiva, com està alterada emocionalment, la seva part de raó no funciona adequadament. Diríem que quan una persona, tal com funciona el nostre cervell, està ocupada, el contingut de la seva ment està amb problemes, aquests problemes generen un seguit de sentiments com ràbia, impotència, frustració, ira, etc. I el cervell, que això està allotjat al sistema límbic, està actiu i està, doncs, a través de tomografies, etc., es veu que quan aquest sistema està actiu, la nova escorça i específicament el lòbul frontal, que és on tenim allotjades les funcions superiors als éssers humans, que és el que ens permet analitzar, sintetitzar la funció d'abstracció, discernir entre les diferents opcions, valorar adequadament què està passant, quines opcions tinc i quines conseqüències tenen les opcions, això queda anul·lat. Per tant, el que està passant és que nosaltres tenim al davant una persona que pensem que hi és i en realitat no hi és. Pensem que tenim al davant una persona adulta que raona i que pensa, però en realitat aquesta persona està, és el que es coneix com a segrest emocional. En aquests moments no hi és. Molt bé. Per tant, una primera cosa essencial per poder fer bé una sessió informativa és tenir clar que estem davant d'una persona que potser no hi és. Això és un principi imprescindible de tenir en compte. Llavors, què fem? Com podem fer? Per tant, necessitem rebaixar d'alguna manera aquesta reactivitat i la pregunta seria, podem nosaltres influir en el nivell de reactivitat d'una persona? És a dir, una persona que està alterada emocionalment, està a les nostres mans fer alguna cosa per rebaixar aquest nivell de reactivitat? No és fàcil, però tenim una eina. Llavors, l'eina és empatitzar. No definirem què és l'empatia a aquestes alçades. Sí que direm que es fa imprescindible que jo, com a professional, doni senyals verbals i no verbals de que aquella persona que tinc al davant, de que jo en aquella persona l'entenc, entenc la importància i la transcendència del problema que està vivint, del conflicte que té. Com ho faig? Doncs a nivell verbal hi ha el concepte de paraules i frases poderoses i s'anomenen així perquè certament tenen la capacitat, són frases i paraules que tenen la capacitat de facilitar un clima de comunicació i fomenten l'entesa i el diàleg entre les persones. Potser no som conscients, però quan ens estem comunicant i relacionant, nosaltres, quan fem una afirmació, quan fem una pregunta a una persona, nosaltres com a professionals, en aquell moment tenim poder. Tenim poder perquè al fer una pregunta estem dirigint la ment d'aquella persona cap a on nosaltres volem que vagi. Per això diem preguntes i frases poderoses. Perquè si jo, a través del que dic, connecto amb una experiència positiva d'aquella persona, estic influint en el seu estat emocional. I això és el que jo vull, m'interessa i necessito, perquè si no, la persona no raona. I no és perquè no vulgui, no és perquè sigui tossuda, és que senzillament, tal com estem dissenyats els humans, no pot. En el cas que hem vist del roleplay que ha fet el Joan, amb les dues companyes, clar, imagineu-vos que un comença, s'asseu i abans, seguin, estan ben assegudes, i llavors els diu per exemple, saben què, senyora Maite i senyora Maria? Les estic veient aquí assegudes i penso, aquestes filles deuen estimar molt a la seva mare,
perquè si no, només això explica que estiguin aquí. Per exemple, però abans de començar, doncs és molt diferent a que jo comenci, bueno, què, han arribat bé, m'ha sec, que està bé, que és amable, eh? O sigui, que... Bueno, i fins i tot se'ns pot escapar dir, bueno, estan aquí perquè tenen punts de vista diferents, és molt diferent. És molt diferent començar una sessió, una conversa amb una persona quan tu estàs enfocant, estàs dirigint a través de la teva parla la ment d'aquella persona cap a, perquè connecti amb algú positiu, amb algú, i a més que és veritat, d'acord? Quan parlem de l'ono verbal, no? Parlem d'una postura. Parlem d'un cos, el cos parla, que us haig de dir, ja ho sabeu tots, no? En tot cas, aquí el que pensem és que jo, si estic assegut, és molt important. El tema postural és molt important. I tots de petitets agafem molts vicis i això és una llàstima perquè la postura corporal té efectes sobre l'estat anímic de les persones. Ara estem aquí per comentar quin impacte té la postura corporal sobre l'altre, però els primers afectats per la nostra postura corporal som nosaltres. I jo, com un extra, que no estava en els continguts, us comparteixo amb vosaltres un regal que em va fer una vegada una germana d'una amiga meva, que era ballarina, i llavors, i això fa molts anys, i ens va dir, un dia estàvem reunits, i va dir, mireu, teniu tots molt mala postura, molt. Aneu tots encongits, llavors us heu d'imaginar que teniu un fil, que sou una titella, que sou de plàstic, de roba, i que teniu un fil que us estira, i cada dia, tot el dia, de tota la vostra vida, des que us lleveu fins que us aneu a dormir, heu de recordar el filet, i així. Llavors a mi és un dels millors regals que m'han fet a la vida, perquè tinc bona postura, perquè això ho vaig agafar i ho vaig aplicar. Per tant, doncs, llavors, per mi això és, llavors, a mi això m'és fàcil. És fàcil, si jo faig una entrevista delicada o faig una sessió, hagués de fer una sessió, per mi això seria més fàcil perquè jo ja la tinc de natural, la tinc integrada. Però en tot cas, és una esquena recta, però no rígida, que denota fortalesa, fermesa i que estàs ben assentat. I a més, amb una lleugera inclinació cap al davant, que implica, denota, disposició cap a la persona que tens allà, no? Al final, el que estem parlant, que empatitzar és molt fàcil quan un, dintre seu, la seva actitud és una mica el que poso aquí, no? Si jo, a dins meu, en el meu cap, en el meu cor, tinc present que tinc una disposició absoluta perquè entenc que aquella persona està atascada, s'ha quedat encallada en un conflicte, i la vida l'ha portat a mi i jo estic allà i jo sóc conscient d'això i per dins tinc aquesta actitud, llavors és molt fàcil perquè clar, ja sabeu que la comunicació no verbal és inconscient i per tant va sola, llavors és molt difícil que jo pugui empatitzar si és artificial, d'acord? Hi ha tècniques, hi ha eines i tots ho sabeu, però no funciona. No funciona perquè l'ésser humà afinem moltíssim i sabem discriminar quan hi ha autenticitat i quan no. Per tant, la meva proposta és prendre consciència, que tots vosaltres pugueu prendre consciència de la importància i el moment que teniu, l'oportunitat que teniu en un moment determinat, quan teniu un ésser humà que la vida us l'ha portat, i allà el teniu. Llavors, clar, estem parlant de treballar sobre mi mateix, no? Bé, aquí us he posat uns exemples que com ho tindreu penjat, doncs ja ho veureu, doncs de preguntes poderoses i com ho podem fer, eh? Perquè, arribat aquest moment, la pregunta que jo us formulo és quin és l'objectiu d'una sessió informativa? Pregunto. Pregunto. Moltes gràcies.
clar, diríem, informar per descomptat, és obvi, val? A més, doncs, que acceptin la mediació i tant, d'acord, eh? Però clar, jo avui que estic aquí i he estat treballant aquests dies, doncs, us proposo mirar-ho doncs, des d'una miqueta una perspectiva més àmplia. I és quan jo dic, home, en realitat aquests professionals tenen a les seves mans és influir sobre un ésser humà, és la influència. Per això és el que us he posat aquí, no? Que no deixa de ser una fal·làcia, perquè la influència no és una elecció. Les persones ens influïm sí o sí. En tot cas, el que està a les nostres mans és escollir quin tipus d'influència nosaltres volem o podem exercir sobre un altre. Abans hem parlat de la reactivitat, per entendre que la persona està alterada, les germanes estaven aquí, una està indignada amb l'altra germana perquè la tracta com una petita i diu que és una controladora. Bueno, això són els estats reactius, però la reactivitat com a concepte és més ampli. I val la pena aprofundir una mica. Una altra manera d'entendre o de definir la reactivitat és el rol que agafa una persona quan se sent víctima, està patint una situació, un conflicte que el supera i se sent víctima d'una circumstància, d'una persona. El fet de sentir-se víctima implica una certa passivitat perquè hi ha la creença interna de que jo no puc fer res. Això és així i en el fons el meu conflicte es resoldria si són els veïns, si el veí se n'anés, si és el marit, si no sé què, si és la mare, si és la germana. Per tant, diem que una persona que està en un estat de reactivitat és una persona que ha agafat el paper, un rol, doncs, com una posició. Parlem d'una manera d'estar en el món. Hi ha estats reactius que són momentanis, que són producte de situacions determinades, però a vegades les persones, sense adonar-nos-en, caiem en un hàbit d'estar i de fer i de comportar-nos i perdem la capacitat que la tenim d'actuar i per tant caiem en passivitat i això seria com un resum del que és la reactivitat. Les persones que venen a nosaltres, que la vida ens porta, més o menys totes estan en una posició de víctima. La que ve a demanar, aquesta és una altra cosa. Però, vale? Llavors, sobretot els que són derivats, aquests estan amb aquest rol. No? Què és la proactivitat? La proactivitat es va posar molt de moda fa uns anys, primer en el món del comercial, i la idea era hem de sortir a buscar els clients, no hem d'esperar que els clients vinguin, hem d'anar nosaltres. Després es va anar traslladant el concepte a altres àrees i es parlava es traduïa com ser proactiu és tenir iniciativa. Bueno, en realitat, la proactivitat és un terme i un concepte molt profund i molt important. De fet, tots els processos de lideratge, de coaching, de desenvolupament passen perquè les persones entenguin, comprenguin el que significa la proactivitat, l'assumeixin i l'apliquin, perquè si no, no hi ha transformació, no hi ha creixement, no hi ha prosperitat. No? Una persona proactiva, com a concepte, és una persona que entén que pot actuar davant d'una circumstància per generar una nova circumstància. Llavors, fixeu-vos que, i per tant això implica, si jo crec que puc fer alguna cosa, és que estic assumint una responsabilitat. O sigui, penseu que una persona quan se sent víctima el que fa és queixar-se. Llavors es queixa, però es queixa perquè és l'únic que pot fer, perquè no sap què fer, no sap com fer-ho, com resoldre. Una persona proactiva no es queixa. Una persona proactiva actua i el que fa és buscar alternatives, és buscar com ho puc fer. En una sessió informativa, que a mi em va agradar molt un dia amb la Marta, que va dir, bueno, un d'aquests dies que vam estar treballant, va dir que a mi ja li ha passat que en alguna informativa la gent ja ho ha resolt, ja ha agafat, ja ha vist la llum,
y no ha calgut entrar en mediació, porque només amb la informativa han vist, de alguna manera han vist això. Han abandonat aquest paper de queixa i de no puc, no? I llavors, perquè és això que a vegades de les persones quedem embarrancades i es fa necessari que algú de fora ens digui: "Ei, què fas aquí? Hi ha una altra manera de fer, no?" I és quan jo em penso, realment teniu una feina preciosa, realment esteu en una posició de privilegi molt gran, perquè esteu en un moment en què les persones estan més o menys vulnerables i la vostra capacitat d'influència és molt alta. Clar, llavors com ho faig això? Com puc fer jo per poder ser una influència i influir una persona? Perquè dius, clar, estem parlant de portar una persona d'un estat reactiu a una proactivitat, no? Mireu, hem de treballar sobre nosaltres mateixos, no hi ha una altra. I aquí, vale? Les eines que jo us presento són molt senzilles. O sigui, evidentment és tenir clar que un cadascú tingui clar quina és la seva funció, com es defineix a si mateix professionalment i quina creu que és, doncs, la seva tasca i fins on arriba, no? I això és imprescindible. Però a més podem fer algunes coses, com per exemple la respiració i un centrament, abans d'entrar a una sessió informativa, el que us estic demanant, i sé que molts de vosaltres teniu molta feina i agendes molt apretades i no teniu els espais, però la idea és, la respiració, tant una com l'altra, molts professionals del món de la medicina, del dret, a professors, etc., abans de fer una intervenció o abans de fer una classe o abans de mantenir una entrevista, practiquen, apliquen aquestes eines, i això és el que fa que aquestes persones, quan estan davant de les altres, dels seus interlocutors, estiguin, doncs, com deien abans, amb una actitud interna d'absoluta disposició, centrats, forts. Mireu, la respiració conscient, perquè el que ens passa a les persones és que ens quedem atrapats per l'activitat que tenim. I a més de les sessions informatives, el Joan també ho ha dit: "Ah, la paperassa, això no m'agrada." Clar, tenim tasques administratives, tenim temes personals, tenim moltes coses, tots anem molt atabalats. I el que ens passa és que al final, doncs, estem dividits, d'acord? Llavors, la respiració conscient, com el propi nom indica, i segur que estic segura que tots ja ho coneixeu, doncs és una pràctica que vol fer conscient el procés automàtic inconscient de la respiració. És un pont entre la ment i el cos, entre el conscient i l'inconscient. Jo us proposo aquesta petita xuleteta i, perdoneu, i per fer això necessitem 2 minuts, 3 minuts, és suficient. Com es fa la respiració? Com ho podem fer això? Jo us proposo aquest model, que és del Thich Nhat Hanh, que no sé si el coneixeu, algú de vosaltres. És un monjo zen vietnamita, va estar a Barcelona, ha fet una ruta per Europa i ha estat, doncs, és una referència amb el que és el mindfulness, l'atenció conscient, i m'agrada molt aquest senyor perquè ho fa molt fàcil, tot ho fa molt fàcil. Llavors ell diu: "Mira, com has de respirar, com tu respires." L'únic que diu és: inspira pel nas, expira pel nas. O sigui, és el procés d'entrar aire i sortir aire, fes-lo sempre per al nas. Ara, la capacitat, la profunditat, la velocitat... No. Tu, la teva, cadascú el seu ritme, d'acord? I si tu acompanyes aquesta respiració amb un "agafo aire, sé que agafo aire", i tot seguit el deixes anar i dius: "El deixo anar, sé que el deixo anar." Doncs només practicar això un minut, 2 minuts, 3 minuts abans de fer una sessió, això ens posa a nosaltres en un estat intern molt diferent a si entrem
a la entrevista, a la sesión informativa, sense directamente doncs, venir d'una altra o de fer una altra tasca. I el centrament, doncs, el que fem és ens asseiem en una cadira on sigui, on puguem, al lavabo, hi ha gent que ho fa, que ha avisat els companys, perquè això són eines que funcionen i que la gent les practica, i hi ha gent que té sala compartida, doncs diu, ei, no hi soc, estic fent el centrament, i el que fem és tanquem els ulls, com aquí està detallat, fem una respiració per connectar, per unir el nostre cap i la nostra ment, focalitzo tota la meva atenció cap a dins i creo un pensament a dins meu, però d'aquests de vull que el meu cos, tots els poros de la meva pell, tots els raconets s'omplin d'aquest pensament, no? Un pensament de força, harmonia i confiança, perquè al final quan jo m'assegui a fer aquesta sessió, si jo entro havent fet això, és el que s'anomena presència, sabeu? I clar, abans hem dit que quan quan les persones estan capficades en problemes, doncs el que està actiu del seu cervell és el sistema límbic. Llavors, val la pena dir una cosa més sobre el sistema límbic. El nostre cos, sabeu que està organitzat per sistemes, el sistema respiratori, el sistema renal, circulatori. Una característica dels sistemes del nostre organisme és que, per exemple, el sanguini, no? El circulatori, és que nosaltres no podem compartir sang a menys que ens sometem voluntàriament a una transfusió. Tenim clar això, no? En canvi, el sistema límbic, una particularitat que té és que és un sistema obert. I com a sistema obert, les emocions i els sentiments entre les persones es contagien sí o sí. I a més funciona com una mena de mecanisme de vasos comunicants amb la qual cosa, si tu barreges aigua freda i aigua calenta, has de saber que l'aigua freda s'escalfarà sí o sí i l'altra baixarà. Per tant, quan nosaltres entrem a una sessió i tenim una persona al davant que està en un estat més o menys reactiu, si jo, una manera de protegir-me per estar fort i no quedar arrossegat ni contagiat per això és fer utilitzar aquestes eines. Però a més és molt fàcil que jo, si he pres consciència de la importància de la meva actuació i a més m'omplo d'aquesta actitud interna que dèiem abans, em serà més fàcil empatitzar i que serà més fàcil que jo la meva comunicació amb aquella persona vagi amb la línia que dèiem, no? Al final estem parlant de coherència comunicativa, que tot el que jo dic sigui autèntic perquè es correspon a un estat intern meu. Són dos minuts, clar, perquè potser una objecció serà tenir molta feina, no poder... Bueno, el que passa que les persones que costa molt introduir un hàbit diferent, no? Introduir una nova manera de fer. Què us puc dir des de la meva pròpia experiència i des d'altres professionals que estan amb persones que ho practiquen i això funciona? Per tant, us convido a practicar-ho. Bueno, ara arribaríem en el moment d'informar, d'acord? O sigui, teniu calor ara? No? Bé? Una mica. Bueno, és que he vist una persona que s'està aventant. Si no és majoritari... No sé. Molt bé. Bueno, parlàvem dels cinc moments, d'acord? Llavors hem vist comprendre, empatitzar, influir i ara ja estaríem amb el que seria transmetre la informació. Ara, si hem fet tot això, és quan penso que aquesta informació que transmetrem tindrà més possibilitats de ser acceptada, de ser entesa i, per tant, estalviarem tots els problemes que després cauen d'una sessió que no hagi acabat de funcionar com la que hem vist. Joan? No ha acabat de funcionar. Què? Per poquet. Molt bé.
Anem a repassar quatre coses, perquè com ara veurem les vostres observacions, doncs ja aniran sortint aquests conceptes en comunicació, però previ, doncs emmarquem una mica i fem un refresc, perquè no serà res més que un refresc, perquè tot això vosaltres ja ho sabeu. Vale? Llavors, bueno, direm que hem de tenir en compte una estructura, que aquesta sessió, un dels potser que ha passat al roleplay que hem vist és que no ha hagut estructura, o ha hagut una estructura molt, com ho diríem, caòtica, per anomenar-ho d'alguna manera. També hem de tenir en compte el llenguatge verbal, que vosaltres ja ho heu dit, que si paraules tècniques, que si no sé què, vale, ho veurem, la comunicació no verbal i recursos. Si anem aquí, els tres moments claus de la sessió informativa, ja ho sabeu i sé que ho sabeu, però bueno, les persones ens oblidem de les coses que sabem perquè el dia a dia i les presses i a més o potser no li hem donat la importància que té i la té, d'acord? Llavors anem a veure-ho. Inici, l'inici és quan acollim a la persona. Acollim, acomodem, no sé si vosaltres utilitzeu un altre tipus de depèn de com hagueu après això, però en tot cas diríem que l'objectiu és que la persona se senti acollida. Llavors, anomenem pel nom sempre, sempre. És una prova, és una mostra de respecte, de fet, de respecte i consideració, d'acord? De fet, la gent, quan diuen S, la gent ens ofenem molt, o no? Immediatament diem, ei, que jo tinc un nom. Llavors, doncs, el fet de que una persona et rebi pel nom, doncs, és una mostra de respecte i consideració. Encaixem la mà. No sé si tots ho feu o no ho feu. Ho feu? Tots? De manera... Val? Hi ha gent que... Llavors, jo què dic? Doncs, és important tenir un feedback de com encaixeu la mà. Perquè una bona encaixada, a través de l'encaixada de mà, nosaltres transmetem un to energètic a les persones. Llavors hi ha persones que et destrossen la mà que dius socorro, llavors això és negatiu. Llavors clar, quan les persones que t'encaixen la mà i et trenquen dos dits, doncs llavors és millor que no ho fessin, d'acord? Per tant, bueno, encaixem la mà i us proposo que feu una tanda de consulta de petició de feedback a familiars, amics, etc., que els doneu a tots la mà i que us donin feedback de com reben la vostra encaixada. D'acord? I llavors, i si la reben bé, doncs perfecte. I si us diuen, oi, doncs, segons el que us diguin, doncs que apliqueu els canvis que considereu. D'acord? Recordant que encaixar la mà, doncs, és una denota també una professionalitat, un rigor. Val? Contacte visual. El contacte visual essencial, no cal dir res més, i el somriure. Rebre la gent amb un somriure, malgrat estiguin en problemes. Perquè, fixeu-vos, no? Quan una persona entra en un procés d'estrès o entra en un procés depressiu, el primer que perd és el sentit de l'humor. Llavors tu pots notar que una persona... que les coses no van bé perquè deixa de somriure. Llavors, sempre direm que la comunicació externa del cos és una expressió d'un estat intern. Per tant, el somriure el que comunica és que tot va bé. Perquè quan les coses no van bé, la gent no somriu. I per molt que això va molt ràpid i no en som conscients, d'alguna manera, al final, tu estàs amb una persona i és la suma de petites coses que van definint una manera d'estar d'aquella persona que dius, ostres, jo m'he sentit bé. Llavors, i no saps apreciar, potser dius, però per què? Dius, no ho sé. No sé, és una impressió, ¿vale? Però és una impressió perquè els humans afinem moltíssim en analitzar i en traduir ràpidament totes aquestes senyals per decidir si estem segurs o no estem segurs. O sigui, és algú automàtic i és algú instintiu també, d'acord? Per tant, el somriure, a més, no deixa de ser que desdramatitza d'alguna manera la situació, que a vegades les coses tampoc és per tant, i convida a que la gent es relaxi. Molt bé, hem fet això, doncs clar, depèn dels llocs, depèn d'on feu les informatives, doncs
penseu sempre que la gent no sap on ha d'anar i per molt que sigui aquí al costat o per molt, doncs, miri, anem cap aquí, és aquesta porta, o sigui, dirigir les persones cap a on han d'anar. I això sí que sé que deixeu seure la gent, doncs, si hi ha taules, si hi ha diverses cadires, perquè això ja us està donant informació, doncs perfecte. Molt bé, els tenim asseguts i anem al que seria el desenvolupament o nucli, com li dèiem també, nucli cocentral. Doncs, què fem? Bé, contextualitzar, no? Contextualitzar en aquest cas és... Una vegada les persones les tenim assegudes, nosaltres hem d'assegurar-nos que hem entès el que està passant. Doncs en aquest cas, el contextualitzar seria, doncs, són dues germanes, hi ha una mare, una germana diu que sí que té una certa demència, l'altra diu que no, no? I llavors una la vol portar a la residència, l'altra la vol cuidar a casa. Jo haig de tenir molt clar, doncs, on això, no? Què està passant? El llenguatge tècnic. Per exemple, en la trucada telefònica, en una d'aquestes, en Josep diu: els seus veïns, el senyor Paquito i la senyora Paquita, han formalitzat una sol·licitud. O, per exemple, amb els assajos que fèiem i amb els guions que vam fer, deien: no sé, vostès tindran, això és un procés que consisteix en un diàleg assistit. I clar, llavors, és curiós perquè, clar, com jo estic fora del vostre sector, doncs jo us dic: però com parleu? Com dieu això, no? Bàsicament perquè és un problema que tenen molts professionals. Les persones assumim com a normals i familiars el llenguatge propi de la nostra professió, del nostre sector, i ens oblidem que les persones de fora, doncs, per exemple, per mi, si és un metge, un diàleg assistit pot connectar amb una reproducció assistida. D'acord, que algú m'ajudarà, però sabeu? Hi ha una frase que diu: pensa com els savis, però parla com la gent senzilla. Llavors, tingui a qui tingui al davant, és igual que sigui una persona amb molts estudis. El fet és que del nostre sector, del nostre llenguatge, és un llenguatge desconegut. I llavors, quan jo utilitzo paraules tècniques, la persona s'ha d'esforçar per entendre i per traduir allò que jo li estic dient. Per tant, jo el que recomano és llenguatge senzillíssim, sempre, sempre. Bueno, frases curtes que aquí hem vist que han fet cada parrafada. Quan nosaltres estem en una conversa, aquí ara, doncs el que està operant, el que estem utilitzant, està treballant, és la nostra memòria a curt termini. I llavors la memòria a curt termini té una capacitat limitada de més menys 7 ítems, més menys 2 ítems, falta el 2 aquí. Per això quan ens donen un telèfon, nosaltres tenim estratègies com per això, retenir la informació com sigui, perquè tot el que va més enllà d'això ens perdem. Per tant, molt important, quan estem donant informació, tenir en compte aquesta limitació de la memòria a curt termini i per tant fer frases curtes, fer alguna pausa, perquè a més també les pauses ens serveix per convidar la persona a que manifesti un dubte si és que el té, perquè mentre jo estic parlant la persona no diu res, d'acord? Bueno, no suposar, doncs, ja ho hem comentat, no? Ha sortit també, doncs, bueno, no, suposo com suposar coses i en les dues línies el de suposar és suposar que té informació que no té i, o que ha entès i no ha entès, i també el dir, com vostè ja sabrà, doncs clar, això et fa sentir bastant tonto, perquè representa que si ell creu que jo vaig de saber i no ho sé, no? Doncs algú està fallant. Verificar la comprensió, què passa? Que nosaltres anem avançant i no hem anat verificant. Com verifiquem? Clarifiquem. Hi ha dues maneres de verificar la comprensió. Clarificar és fins aquí anem bé, senyores, i reformular. Que reformular en aquest cas, ja sabeu, a més ho heu posat vosaltres, estem fent un recordatori, doncs és dir amb les teves, amb unes paraules diferents, el mateix que ha dit la persona. Una altra cosa seria reinterpretar, d'acord? I quan reinterpretem, el que volem fer és positivitzar, per exemple, en el cas del roleplay que hem vist, la germana controladora, doncs el que diu tota l'estona és que ella és petita i no sap cuidar, i aleshores en Joan el que fa
agafa, no, la, això i ho vol reconvertir en vostè es preocupa per la seva germana, vostè estima la seva germana. Bueno, s'ha de ser molt cautelós amb les reinterpretacions perquè ens pot sortir bé, ens pot sortir malament, d'acord? I això els psicòlegs, és una tècnica que s'utilitza molt, doncs, però amb molta prudència, perquè et pots trobar que digui no, no. Dius, vostè en realitat, no, senyora Maite, el que passa és que vol cuidar la seva germana, se l'estima molt, es preocupa per ella, llavors doncs, s'ha d'anar molt en compte. Reformular és una cosa, reinterpretar és una altra, d'acord? Molt bé, més o menys si hem anat fent tot això, arriba un moment que s'ha acabat. Què fem per tancar? Hem de resumir. I resumir vol dir donar tota la informació que hem anat desgranant al llarg de la sessió, però fil, o sigui, punt per punt. Per tant, m'agradaria, senyora Maite, senyora Maria, doncs que quedés clar que la mediació és un procés voluntari, té un cost econòmic, màxim seran 6 sessions, però potser amb menys en tindrem prou, però donar la informació, perquè si no ho fem, i, clar, per què no ho fem això? Quan li pregunten el preu, el Joan no contesta. Eh? Llavors, Joan, per què no contestes quan et pregunten el preu? Perquè estic desatès d'ella. Estic més centrat encara en la Maria. Ah, no sé jo. Perquè estic molt centrat, perquè amb la Maria. Llavors, quasi bé no l'he escoltada. Val. I a més, és incòmode per tu dir el preu? És incòmode per mi dir el preu? No. No? A vegades, en la realitat, dir el preu ho has de fer amb molta cura i canviar, no? Dir, bé, si el que ens interessa és la mediació, ja mirarem fórmules que n'hi ha igual per... Perquè a vegades el tema del preu ve molt marcat. Per la gent està fotuda. Quan veus que està molt fotut pel tema econòmic, doncs has d'enfocar-ho bé perquè t'escolti el que és el procés i no se centri en el preu, que és a vegades el que primer et pregunten. Clar. Molt bé. Bueno, normalment això, tant en el vostre cas com en altres àmbits, els serveis que tenen un cost, les persones que han d'informar d'això, no és còmode. D'acord? Perquè la gent, a més, està amb la idea de la gratuïtat i, a més, de la crisi, de no tinc diners, etc. Llavors, doncs, és una qüestió incòmoda. Però, en tot cas, s'ha de fer. Jo, és el moment, quan tu fas el resum, d'obrir si hi ha algun dubte. Llavors, moltes vegades, el que fem és no preguntem si hi ha dubtes perquè tenen por que ens diguin que sí. I no tenim temps. Llavors, doncs, i clar, però això és un error, perquè després... És el que abans comentava la Rosa, no? O també doncs, que la gent arribarà a una mediació sense una consciència real d'on s'ha posat, què implica, què significarà i tot el cost, no? Tant d'esforç com d'econòmic. No? Fer carícia, fer una carícia emocional. Aquest me'l salto perquè anirem a l'últim moment que, dels moments de la sessió i el reprendrem, no? Tornar a encaixar la mà, d'acord? Important. I bueno, ja acomiadar pel nom, val? Un agraïment, això són fórmules de cortesia, vale? Que el que passa que l'agraïment pot estar dins de la carícia, ara ho veurem, i finalment contacte físic ho he posat entre cometes perquè segons amb quines persones jo hagi interactuat doncs, i com hagi anat, doncs, és positiu, sobretot si són gent gran, no? El tocar a la gent. Llavors això ho poso entre cometes perquè és delicat, perquè hi ha persones que no volen que les toquin, s'entén que tots vosaltres teniu prou elements d'observació i sabeu com ha anat i com és la persona i com ha anat la interacció per saber si això ho fem o no ho fem. Molt bé. Vale. 4 recordatoris de la comunicació no verbal. Bueno, el volum, els canvis de volum doncs, em serveixen per fer èmfasi.
Vull dir que potser jo, al moment de la sessió, de la xerrada, de la conversa que tinc amb la persona, doncs puc aixecar el volum doncs, per captar l'atenció o fer èmfasi en alguna cosa que vull destacar. Vale? La velocitat, hem de parlar a poc a poc. Hem de parlar a poc a poc. Llavors, cadascú sap quin és el seu ritme de parla. Per exemple, en Josep té un ritme de parla més pausat que en Joan. Això de natural, sense fer el roleplay, no? Sí? Bé, és una interpretació. No, el... Em sento fulminada. No sé si és una... No, el que volia dir que cadascú té una velocitat quan parla. Llavors doncs hi ha persones que són més energètiques o millor o més entusiastes, o sigui que està associat moltes vegades doncs això, un cert to energètica, més velocitat, no? Però bueno, doncs jo dic cadascú que sàpiga quin és el seu i en tot cas tenir-ho en compte. L'entonació, doncs per no tenir un d'això monòton, no? Un discurs monòton, les pauses, llavors les pauses, que és temps per pensar, és temps perquè l'altre pugui pensar, és el que fem, intercalem entre les frases curtes. I finalment, una eina de comunicació brutal és el silenci. Llavors el silenci, una manera de tallar en un moment determinat una discussió entre les parts, si és que estic fent una sessió amb dues persones, és callar. I arriba un moment que quan tu... Bueno, això ja ho sabeu, ho fan els mestres a l'escola, ¿vale? Tot i que els nens a vegades ni amb aquestes, no? Llavors ja va treure. Molt bé. Parlem de... Hem dit abans la posició corporal, molt important, una gesticulació que sigui moderada. Per què? Doncs perquè el que volem transmetre és tranquil·litat, serenor, que la persona es calmi, d'acord, i que estigui, se senti en un entorn segur. El somriure ja l'hem comentat i la mirada també ja hem dit que és imprescindible, perquè és, quan, de fet, quan no mires a una persona és com si no hi fos, no? Molt bé, l'ocupació de la taula, doncs, ja sabeu vosaltres que utilitzeu doncs, com una informació de com estan les parts, si són un grup, d'acord, i no ho veurem ara. I, bueno, i ho he posat més que res doncs, bueno, doncs perquè forma part de la comunicació no verbal, però no és el tema que tractem avui. No? El que és molt important és que el ciutadà, la persona que tenim al davant, ens jutjarà nosaltres. I aquest judici que fa de nosaltres el farà extensiu als nostres companys, a tot el col·lectiu. Nosaltres representem el col·lectiu i més enllà del col·lectiu a la institució amb la qual nosaltres estem. I és això que dius, home, doncs som així les persones, som així d'injustes, no? Doncs que a vegades és el que diuen, que posen a tothom al mateix sac, no? Per tant, el ser conscient també d'aquesta responsabilitat que jo quan treballo, quan estic davant d'una persona, doncs estic representant a tot un col·lectiu, doncs també és important tenir-ho en compte. I anem a... perquè com tornarem als elements de comunicació, els anirem veient en base a les vostres observacions, això una mica per enquadrar, ara tornarem a entrar, anem a l'últim moment que jo he anomenat empoderar. Què vol dir empoderar? Empoderar és una traducció que s'ha fet del concepte empowerment. Això, empowerment, és una... va ser una corrent que es va iniciar, bueno, una manera de incorporar una gestió diferent en els recursos humans, a les organitzacions, a les empreses, amb la idea de, o sigui, diríem literalment, és empoderar les persones, amb la idea de que si una empresa, si una organització ha de prosperar, és necessari i imprescindible que les persones que estan a dins doncs, realment tinguin totes les seves capacitats disponibles. Quan la gent es posiciona en una empresa, en una organització, de manera passiva i de manera més per sota de les seves possibilitats, aquell grup humà, aquella empresa, aquella organització no tira tant, no? Bueno, això de l'empowerment es va anar extenent. S'entén empowerment, doncs això, com donar autonomia, potenciar, facilitar que una persona pugui desplegar tot el seu potencial, ¿vale? Parlaven dels caps, els que empoderen els seus col·laboradors.
per tant, que els hi donen, els hi presenten reptes, els aspiren en definitiva, no? Doncs això s'ha anat extenent, i es parla d'empowerment ja a les escoles i amb els pares. Heu sentit tots, estic segur, això de els mestres han d'empoderar els nens, els seus alumnes, i els pares han d'empoderar els seus fills. Llavors, empoderar, desenvolupar el potencial, donar autonomia, etc. Hi ha moltes coses, maneres que es poden fer, que un ésser humà pot fer amb un altre per empoderar-lo. Llavors, vosaltres, a la sessió informativa, podeu empoderar a les persones a través d'una carícia psicològica. Què és una carícia psicològica? Tècnicament, en el món de la psicologia, es coneix com una unitat bàsica de reconeixement. Què vol dir això? Vol dir que jo tinc al davant una persona, he estat amb aquesta persona 15 minuts, 20 minuts, mitja hora, tres quarts, i en el transcurs d'aquest temps jo he pogut observar, perquè esteu entrenats en comunicació i en observar a les persones per extreure doncs unes maneres de fer, unes possibilitats. Llavors, en aquest temps, jo he pogut identificar una qualitat d'aquella persona i, a més de que la identifico, li expreso, li dic. Que hi ha gent que diu, home, això és fer la pilota, és tirar una floreta. Sí, és tirar una floreta i llavors i és maco tirar floretes, no? El contrari de la carícia o de tirar floretes seria el que diuen zasques, no? Això que fan les persones a vegades, no? Que et diuen, que et van com criticant així, doncs, de manera gratuïta, no? En tot cas, és un regal que podeu fer vosaltres a la persona que teniu al davant. Una carícia sempre, quan una persona, algú extern, i a més en una posició com la vostra, no? En aquells moments, li fa veure un aspecte positiu de la persona, això té un impacte molt gran. Llavors, té un valor gran, té un cost baix, zero, diria, d'acord? I la persona, això augmenta l'autoestima i augmenta la confiança. I com estem pensant, doncs, que l'objectiu seria aconseguir influir en aquesta persona perquè faci el trànsit d'una posició més reactiva a una proactiva, doncs això és una mena de benzina. El fet que un pugui connectar amb les seves qualitats, amb les seves capacitats, que les necessita precisament per tot el procés que ha de començar. Això és una manera bonica i poètica de dir-ho, és aquest poema, aquest proverbi japonès que diu: una paraula amable pot donar escalfor a molts mesos d'hivern. I la trobo, m'agrada molt aquest proverbi, eh? Bueno, doncs aquí hem vist els cinc moments de l'entrevista, de la sessió informativa. Us convido a que les eines que us he dit de la respiració i el centrament, que és possible que ja les coneixeu, doncs les pugueu aplicar, però les practiqueu abans de cada entrevista, abans de cada sessió. No sé si això és una... Ho veieu possible? Pregunto. Sí? Molt bé, doncs anem a veure ara els roleplays, eh?